Si t'interessen les cultures i civilitzacions de l'antiguitat, des de l'antic Egipte, el Pròxim Orient, fins a Grècia i Roma, el nou grau en Ciències de l'Antiguitat t'ofereix la possibilitat d'aproximar-t'hi amb una combinació totalment innovadora de mètodes i tècniques de la història, de l'arqueologia i de la filologia. Si creus, a més que aproximar-te a l'antiguitat t'ofereix claus per interpretar i entendre millor el nostre món, aquest és, sens dubte, el teu grau. Un element important a destacar és el concepte de l'exclusivitat, en el sentit que aquest nou grau de Ciències de l'Antiguitat només s'ofereix a la Universitat Autònoma de Barcelona, amb els avantatges que això suposa per tu. Cal tenir en compte, a més que aquí tenim un entorn privilegiat per a aquest tipus d'estudi, en el sentit que disposem d'alguns dels i les millors especialistes en l'estudi de l'Antiguitat a Catalunya, i a més l'Autònoma és una universitat de campus verd, sostenible, saludable i reconegut com a campus d'excel·lència internacional. Pel que fa a l'àmbit laboral, aquí rebràs una formació versàtil i diversificada. En aquest sentit, per tant, tens uns avantatges que permetran un ventall més ampli, com per exemple dedicar-te a l'ensenyament en secundària, però també a altres àmbits, com pot ser la gestió del patrimoni cultural, l'exercici professional de l'arqueologia de camp, museus, arxius, biblioteques, etc.